En aquesta cançó, que és la que obre el disc de la Sandra Montfort i que es diu La Mona, hi passen moltes coses tota l'estona. De fet, en aquest disc hi passen moltes coses, però jo trobo que aquesta cançó hi concentra canvis de guió, girs de guió guapos, coses que no t'esperes, parteix un passo doble, però se'n va cap a altres terrenys. És la primera, insisteixo, de les totes boníssimes cançons de La Mona, el disc de la Sandra Montfort. Bon dia, Sandra, oficialment. Bon dia, com esteu? Molt bé. Escolta, hi passen moltes coses, aquest passo doble, Maria. Passen moltes coses. Hi ha canvis, hi ha... Sonorament et refereixes. Sonorament. Sí. Tot el rato. Sí, bueno, hem volgut jugar com en els ritmes tradicionals, però trolear-los una miqueta. Sí, bastant. I clavar-li una miqueta de bombo a negres ahí per dar-li canya. És que és una mica la sensació que ha fet la Maria Arnal aquí al Principat, no? Amb la música tradicional d'aquí, és una mica la sensació que el que fas tu amb aquesta cançó, no? Agafar-te la tradició, que Pasoble, Maria, és teva o és una cançó popular? No, és meua. O sigui, hi ha pinzelletes de... Sí, de Maria de la O, per exemple... Però... Sí, no he captat aquesta. Maria del meu cor, que desgraciada... Això és Maria de la O. Ah, vale. Maria de la O. És que no la conec gaire. El que sí que he detectat és que al final de la cançó hi entra una banda. La banda de música del meu poble. És la banda de música, que és una cosa que sempre tenim en compte quan parlem amb algun personatge valencianitzat, que és el coneixement musical. La primera connexió que teniu moltes vegades a la gent del País Valencià és aquest, és el carrer i la banda del carrer. Això és. Bueno, els pobles valencians tenim la sort de, pues això, que cada poble, per molt xicotet que siga, té la seva banda, i els xiquets de ben xicotets van a la banda, comencen a tocar, a prendre música, i la música té una funció, que és que cada cap de setmana ixen al carrer a amenitzar les festes al poble, i, o sigui, està tot replet el meu poble cada volta que ve la banda, o sigui, no s'ho perd ningú, ni el Tato. I a més, molts valencians teniu un instrument que moltes vegades és un instrument de metall, no?, que heu après a tocar. El teu cas? Ahir, bàsicament, vas a l'escola de música i et diuen, tu què vols tocar? I la xiqueta diu, la flauta, i diuen, no, tu el bombardino, que necessitem més bombardinos a la banda. Bombardino, què és? No sé què és el bombardino. Jo que sé, posa un instrument de vent. Ah, no conec. De la banda dels pobles. Però sí. Diu bombardino, eh? Bombardino, trombó, n'hi ha molts. Bombardino. No, vaig a buscar ara mateix, que tinc molta curiositat. I a tu et va tocar tocar-ne algun o no? El què? Et va tocar-ne algun quan jo eres no petita? Jo no vaig tocar a la... Ha sigut la meva frustració de la meva vida, no haver-me clavat en un instrument de banda. Jo vaig triar la guitarra, els meus pares em van dir... Què vols, guitarra o piano? I jo vaig dir, piano. I em va dir, no n'hi ha places. I vaig dir, pues guitarra. Claro. Bueno, pues està bé, també és prou versàtil, no, la guitarra? Sí, però estic més sola en la vida. Per què? Perquè no toca ni a orquestres, ni a bandes. Vine més a sovint aquí, eh? Sí, vine i mira, toquem el pollastre, goma i el timbre de Red Flags. Sí. Estic mirant el bombardino, que és com una trompa, tuba, una barreja, no?, de coses. Sí, bueno, fa com els baixos, fa els greus, juntant la tuba, però no és tan greu com la tuba, no? Jo sempre he pensat que tots els tubets i totes les botonets del mig són una mica posse, no? No serveixen de res, no? Sí, o sigui... És molt bonic, el bombardino. No, és preciós. I un saxo també és preciós, però és que té més botons, saps, que diguéssim, com una central nuclear. Sí, és veritat. Molt bé, doncs no toques cap instrument de vent metall, però toques la guitarra i compons meravellosament, t'ho he de dir, t'ho dic a la cara. Moltes gràcies. I ja paro de dir-te aquestes coses, ja, que em fa vergonya a mi. Aquesta es diu Moreneta. Tots els mars, la meua capitana, ama de la marina, de la roset i la farina. Deixat els teus ulls i la teua solera, tortoles i caganeres, ara alcen al vol i tu te'n vas amb elles. Morena del meu cor, moreneta del meu cor, ara alces al vol, mira-la, que guapa ella, més dolça que una flor. Aquesta cançó... Però és molt
xula. Bueno, Laia, què t'he dit jo? En entrar a la ràdio avui. Jo us ho dic perquè ho sento així. Què t'he dit? Aquesta cançó que es diu Moreneta, si us hi fixeu, oients, si coneixeu el tracklist del disc de la Sandra Montfort, la Mona, hem triat per obrir l'entrevista a Paso de Maria, que és la primera, i per tancar-la, aquesta Moreneta, que és la darrera cançó. Jo no sé si té a veure una cosa i l'altra, que el disc s'obri amb una cançó que potser no té tant a veure amb el tracklist i que passi el mateix amb el tancament. Bueno, el tancament és un adeu, realment, perquè aquesta cançó la vaig escriure a ma abuela quan va faltar, quan es va morir, i és un homenatge a la meva família, al poble que m'ha cuidat, a ma abuela, que era una dona preciosa, Pasqualita, i la vaig cantar a l'enterro de ma abuela, amb tota l'església plena, va ser una despedida super preciosa, i volia com també que es quedara gravaeta, com un regal. Té unes imatges, aquesta cançó, guapes, eh? La iaia enlairant-se, ves a saber cap on, i deixant el rastre de perfum. Eso per exemple, és una de les més poderoses que té. Per cert, no hem parlat del títol del disc, que es diu La Mona, és un joc de cartes, no? La Mona? És un joc de cartes, vale. Sí. És on hi ha la puta d'oros? La puta d'oros, la solterona... És una expansió de la Fallera Calavera, no? N'han tret 4 o 5, ja, no? Sí, molts. A veure, La Mona, joc de cartes tradicional, tu hi jugues molt? No, ara no. Quan era xicoteta jugava molt. Vale. I sí, és la carta que es queda sense parella i que si et quedes amb la Mona perds el joc, no? La Mona és la solterona, la puta d'oros, és la mateixa? La mateixa. Vale. I és la puta d'oros és la que es queda... T'hi fixes o no? Bueno, i que la nomenclatura és una mica tradicional, podem dir filla de patriarcat. Sí. És que hi ha un moment en una lletra, no sé quina cançó, que dius, no sé si vens a dir, soc la puta jo? Has dit alguna cosa així? O com una... Algo dius? Me comeria cachos la luna pa brillar com una puta. Exacte. I vaig pensar, deu ser això, deu ser la carta aquesta. Sí, bueno, tot és una miqueta com jugar en l'estigma este que mos han fet arrastrar a les dones sempre darrere. Entonces, pues dir, sí, me siento una zorra ahora mismo y me parece superbien. És que saps què passa? Que en aquest disco que hem començat amb un passadoble, sapo doble, que deia el meu avi, i amb aquesta cançó Moreneta, que és una cançó, diguem-ne, d'arrel, també, si voleu, de sobte, jo m'esperava un disc 100%, doncs això, tradi, però no, entra Pecat Mortal, per exemple, que és un bon regató lent i que entra de meravella. És que no m'esperes i no puc ni deixar de pensar, te agarra-me del braç per la nit dins del llit, pegat al teu pit. No puc dir-te torna, m'has fet massa mal, no et puc donar com va ser, i un pecat mortal, un pecat mortal, un pecat mortal. Seria un pecat mortal, un pecat mortal, un pecat mortal. Voldria que t'enamorares perdudament de mi, que em desitjares cada dia i cada nit. No t'enfades si t'insultes, si et dic paraules lleges, si vull camelar tisant de mà, no sé qui eres. Baby, aquest és el reggaeton que agradarà a la Laia, per exemple. Sí, sí o no? Veritat, també és que m'agrada. És que el reggaeton d'en és una vessant del reggaeton que ens agrada molt, des de la Julieta, no? La Julieta que en té... Quina és la de la Julieta que ens agrada molt? Secret. Secret va ser com la primera, no? Que vam col·lidir amb aquella cançó i vam dir, hòstia, el reggaeton d'en mola, no? El reggaeton tendret, sí. Pot ser tendre, també, i és el cas d'aquest Pecat Mortal. Sí, jo volia fer un reggaeton tendret lentito, així, sí. Seductor... Sí. I què, aquesta qui va dedicada? Pues a todos mis ex, bueno, todos, sí, eh? Algun ex en concret, realment. Però... Sí, ja ho sap, aquesta persona, això? No, no ho sé, enviat, jo eh? Què sé, jo faig, no sé. És que l'altre dia en Roc, que és músic també, el nostre estudiant en pràctiques és músic, ens va explicar que té una cançó d'amor que li va enviar 10 anys tard a la persona destinatària. No, li vaig enviar. Però li vas dir, tinc aquesta cançó. Em va agafar i em va dir, bueno, per què va aquesta cançó? Però al final, sí que va servir perquè es liés amb el guitarrista. Sí, exacte. Li va sortir malament perquè es va enrotllar amb el guitarrista de rock, no pas amb el rock. Llavors, ja no estava pillat, eh? Havien passat molts anys. Vale, per favor, sí. Estic molt bé, vale? Sí, ja et veig. Llavors, enviar una cançó a algú potser no és tan bona idea, no? Depende de lo que vulguis. Si tu vols deixar-lo prendaet, pues està bonico enviar-li. Ho has fet mai?
Home, claro que, sí. Hombre, jo si faig cançons tinc que utilitzar-les també, vale, per a mis... Pensa que no va dir si faig cançons és per lligar. Sí, sí, home, sí. També, claro. No? Saber... S'ha d'aprofitar tots els talentos, sí, d'una, s'ha d'aprofitar. Sandra Montfort, has aconseguit via una cançó teva lligar amb algú? Absolutament, sí. L'únic és que no m'agrada liar-me en els fans. O sigui, és com... Ah, no deia fans, eh? Vull dir, com jugar des de l'admiració, no? Com des del poder de... Mira qui sóc, això sí. Em pareix molt lleig. Això van venir els ginestar aquí, ho van dir, que tenia una norma molt seriosa, que era que prohibidíssim embolicar-se amb cap assistent a cap concert. I ni amb entre cap ells. Fan. I entre ells, bueno, entre ells segurament. Sobretot entre ells. També entre l'Esmerala, no us podeu enrotllar, no? Entre Esmerala, vosaltres? No, bueno, no tenim aquesta norma pactada, però de moment no ha passat. I està bé que no passi realment. Estos líos dins de la faena, esta cara i líos d'això és un jaleo. Efectivament. Dic Marala perquè la Sandra Montfort, a banda de publicar discos en solitari, és una de les membreses de Marala. Com us va? Us va bé o què? La veritat és que molt bé, estem supercontentes, està funcionant molt el projecte. Este any ha sigut com subir un escalón o varios. Sí. I toquem a la Paloma, també, així a Barcelona. El 23 de febrer. 23 això de febrer, no queda Marala, gaire, eh? Sí. Amb Marala presentem un espectacle nou xulíssim. Que té a veure amb quin disc, per això? Amb Jota de Morir. Jota de Morir, sí, és l'any passat, eh? És de l'any passat, el van presentar en un espectacle, ara hem canviat l'espectacle, el van presentar a la Fira de Vic a setembre, crec, vale. I ara estem rodant este nou espectacle una miqueta més picantón. Picantón, eh? Sí. És que és revista. És que les xiques ara tenim ganes de jugar, no? Com de sí. Prendre-nos les coses amb més humor, amb més picantón, sí. Pues venga, endavant amb tot. 23 de febrer a la Paloma de Barcelona. Eso es. A veure, posem Azucena o posem Nostalgic Beach? Són els dos millors títols de cançons. Pues no sé, tria tu. Què posem, companys? Azucena o Nostalgic Beach? Jo vull escoltar Nostalgic. Azucena. La Laiva, Azucena. Va, Nostalgic Beach Express, va. Una mica de cara, en fet, ja he sentit Azucena. Ronda, la cançó que volia. Volava. Quin estil és? És bolero bachata? L'Azucena és una bachateta. És bachateta, eh? El bolero ve més tard, oi? Sí, eso es. Quin és el bolero? Les flores. Les flores. Les flores, vale. Azucena és aquesta, una bachata. Venena per mi, duré el coi plomes i perfum de gesamí. Ja no puc més, m'he cansat de tant de tros i un dia ve. Hòstia, mola molt perquè això que sentiu, que és Azucena, que és una bachata, sentíeu com un riff de guitarra, però a l'hora de sintetitzador amb una guitarra deformada, no? Clar, és que volíem jugar amb el so este com de com es diu ara? Tres cubanos, saps? El tres que té tres, com un so així com molt agudet, però com no teníem aquest instrument, doncs vam agafar la guitarra, la vam pujar de pitch, li vam clavar un cinte... Clar, no hi havia el Compay Segundo allà amb vosaltres. No. Clar, llàstimosament. Doncs Azucena és una bachata, com sentiu, després hi ha un bolero, hi ha diverses... Jo vull saber si és el teu lloc per investigar la teva carrera en solitari, al marge de Marala. Tot i que Marala també investiga, sí, un poc. Sí, amb Marala també explorem, però sí que és veritat que Marala té un llenguatge molt propi seu i a mi el meu projecte em permet com experimentar més en altre tipus de llenguatges que pues, puc jugar. Sí. Uh-huh. Escolta, com esteu a València? Que és una pregunta que t'hem de fer. Ai, a tu. Ai, carinyo, pues bé, o sigui, fa solet, però... Però ja està. Però políticament, pues, un poc assustat, és la veritat. A veure, el conseller de Cultura, Vicente Barrera, va anunciar ara fa un temps que retallaria el 70% de les subvencions d'entitats que promoguin la cultura dels Països Catalans i que treballin pel català a València. Sí, i tu cantes majoritàriament en valencià. Un desastre, carinyo, sí. Això què? Com ho tindreu per actuar per allà? Pues clar, portava uns anys de bonança, en aquest sentit. La veritat és que portava... Digues que no és català, a nosaltres ens és igual. Sí. Tu digue'l que et paguin la gira. Claro. A veure, la veritat és que s'estava començant a coguent coses superxules a València, s'estava creant circuit... Bueno, i ara pues, estem com, jo crec que tirant pa carrera una miqueta, aguantar i a veure si, jo què sé, podem construir des d'ací. Nosaltres no deixarem de currar i de fer música en valencià i de reivindicar la nostra cultura, jo què sé, de...
de picar pedra, perquè al final estem acostumbrades, vull dir, hem tingut tant de temps, les dretes a l'Ajuntament, que al final, vull dir, estem acostumbrades a estar ahí. Vinga, dale. Pagar l'època blavera antiga, sí, perquè sí. Ja comença a ser antiga, que jo recordo que venien molts músics aquí a l'estudi i et deien, mira, estic venint més al Principat, perquè tal aquí, qual, aquí sí. Puc actuar, com a mínim, tenim aquesta mini bona notícia, me'n recordo que venia el Sènior i el Cor Rodal, que el Sènior és el millor, i em deia, és que portem una època de merda, és que no puc cantar en valencià al meu país, sí, i per sí. Això vinc a tocar aquí, no? Sí. Ara semblava que això ho tenia una mica superat. Estava, bueno, a veure, jo espero que no es destruïsca tot, vamos, però sí, bueno, serà diferent, jo crec, però... O sigui, tornar a la militància, no? Que és molt dura, exacte, però que si una altra... als carrers, no sé... Tot... Si una cosa esteu més cabregats és en això, no? I podeu anar, jo crec que donar-nos lliçons també els que anem d'aprendre de militància i d'haver de fer estructures des de baix, perquè yeah. Això sí que yeah. Sou els jefazos. Teníem Nostalgic Beach per aquí pendent? Sí, és aquesta. I després acabarem amb Les Flores, que és el bolero, que m'agrada molt aquell bolero, i el que us he de dir és que escolteu el disc de la Sandra Bonfort, que mireu com mola. Veieu com hi ha de tot en aquest disc? És que fins i tot, com que hi ha molts sintetitzadors, també hi ha sons vuitanters. Sí, m'encanta la música dels 80. A tu et toca per generació, no? No, però l'he escoltat molt. Una de les meus referents màximes és Kate Bash, una cantant del... Bueno, que m'encanta. És veritat que vibes Kate Bash podries tenir, sí. Tranquil·lament. A més, també perquè veieu la part audiovisual, no només la part de música, sinó la visual, també de la Sandra Montfort, tens tot un univers, no?, creat com a artista. Sí, de fet, la coreografia de Pecat Mortal que hi ha al videoclip està inspirant en la coreografia de Wuthering Heights de Kate Bash. De Kate Bash. Quasi l'he copiat, o sigui, és com que... Sí, exacte. Aquest moviment d'abans, Que acaba... Perdó, té una cançó inspirada en el llibre? Sí, el clàssic, que a més és una cançó que es va fer molt viral a TikTok, no fa massa, perquè era banda sonora de... Stranger Things, però no era... Sí, Running Up the Hill era d'aquí. Era Running Up the Hill, és veritat. Va, Les Flores, per acabar, com us hem promès. Aquesta és el bolero del disco, perquè veieu que és un disc super eclèctic, el de la Sandra Montfort. Deseo tu mal, pero todo el dolor que tú me hiciste pasar. Quisiera que lo comprendas. És que aquestes harmonies, com les vau fer, aquestes harmonies? Pues ahí cantant molt bé, no? Segurament em diràs. Bueno, a l'estudi, com pensant, les vaig estar pensant, em vaig inspirar una miqueta en los Tafiro, que tenen aquestes harmonies vocals precioses, i els cors els van gravar Meravella, que és un grup que ara està arrencant a València. No és el grup d'una de les pupil·les? No, Meravella és partix d'un grup que es deia Gener al País Valencià. Ah, de Gener! Que ho van deixar i ara estan fent un nou projecte. Es diuen Meravella, els de Gener. Ara, bueno, alguns de Gener. Ara sí, acaben de treure un tema ara fa poc. Doncs, Laia, ens ho apuntem, tot plegat. Apuntadíssima està. Sandra Montfort, amb Maral actuaràs a la Paloma el dia, saps el dia? 23 de febrer. 23 de febrer. I tu, com a Sandra Montfort? 11 de febrer a Les Arts. Bueno, demà Leo Gabal, però estan les entrades acabades. I tornaré a Barcelona, òbviament. Sí, sí, ja vos avisaré. Doncs quan tornis, tornes aquí. Has de venir pel dia de la poesia. Ah, sí, és veritat. Sí, sí. Ahir em vaig començar, en la meva vida, Vicent Andrés Estellés. Mai havia llegit res. Oh, en sèrio? I ahir vaig llegir un poema. Un? Vale. Gràcies, Sandra. És increïble. Carmelina Sánchez Cotillas, també. A València. No passem, preciós. Bueno, sí, perquè, no ho he dit, és l'any de la poesia, dia de la poesia està dedicat a Vicent Andrés Estellés aquest any, sí, per donar suport als valencians. Vinga. Sandra, gràcies, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Va,